Feia dies que els meteoròlegs avisaven que avui seria un dia passat per aigua i finalment ha estat així. El concert ha començat als pinatons i ha acabat a la pista coberta. La Cobla Lluïsos de Taradell va ser l'encarregada de posar la música en un dia que va acabar ben passat per aigua. El concert va començar, segons el previst, al passeig Mestre Alexandri, tocant el parc dels Pinatons, però després d'uns minuts, el cel va fer canviar les previsions i músics i balladors van córrer cap a la pista coberta, on la ballada va continuar. El temps i el canvi d'ubicació va fer que la gent es dispersés i a la pista, tot i haver moltes persones esperant que comencés la desfilada de models, pocs estaven per la ballada. Les sardanes, però, van començar a sonar i el públic no es va poder resistir a fer una gran rotllana i ballar al ritme de sardanes com en Pere de Llafranc, de Ricard Viladasau, Pares, de Marcel Artiaga o bé Els Tres Castells, de Francesc Mas. Una ballada de sardanes que va acabar amb força participació. Ja feia hores que el públic havia triat els millors seients per veure la desfilada de models. Els darrers anys, la poca participació de marques va denotar que la desfilada perdia protagonisme i es convertia en un acte del passat. Enguany, però, la cosa ha canviat. La desfilada ha recuperat gran part del protagonisme i prestigi que tenia. L'espai es va quedar petit per l'assistència de públic. Com sempre, la presentadora va ser Anna Gesa, que va remarcar l'especial importància d'estar a la nova pista coberta. I realment va ser una sort, perquè com ha passat en diverses ocasions, la desfilada va estar passada per aigua. Una bona tempesta va començar a caure a partir de les 8 del vespre. La desfilada, però, va seguir. Els primers en sortir a la passarel·la van ser els més petits. De la mà de la botiga 6-3, diversos nens i nenes de totes les edats van convertir-se en autèntics models. Els colors roses, liles i verds van predominar entre tot tipus de roba per aquest estiu. Els banyadors i complements, com ara tovalloles, bosses i gorres, van servir per acabar la desfilada d'aquesta botiga de la plaça Joan Alzina. Regina, una altra firma cardedeuenca, va ser la següent en desfilar. Ens van ensenyar tot tipus de roba interior, pantalons, faldilles i samarretes de tota mena, i els banyadors i biquinis més atrevits per aquest estiu. I com a novetat d'aquest any també vam poder veure una demostració de balls de saló. De la mà de l'Escola de Ball, Estil Ball de Cardedeu, vam poder gaudir de tres balls que van arrencar els aplaudiments del públic assistent. I per acabar aquesta gran desfilada, un nou centre d'estètica de Cardedeu, D&C, que ens va presentar els millors rapers i pentinats de tota mena, des dels més clàssics als més moderns i atrevits, així com maquillatges espectaculars entre els models. A més, i com a novetat, van poder gaudir d'una sessió de peluqueria a la mateixa pista. És normal que els pets amb 25 anys de voltar pels escenaris hagin acabat madurant, i així ho deien ahir en el seu últim concert de la gira al Centre Cultural de Cardedeu. Després d'estar 3 anys en silenci, han tornat als escenaris per portar-nos el seu desè treball discogràfic, Fràgil. I ja és el tercer cop que apareixen per Cardedeu per oferir-nos un concert. Un concert ple d'avions de paper i de moltes sorpreses. Els pets han deixat enrere la seva faceta més rockera de fa uns quants anys i han volgut aconseguir, segons diuen ells, instrumentacions poc carregades i anar cap a la senzillesa. Lluís Gavaldà va aconseguir que els cardedeuencs més seguidors dels pets entressin en nostàlgia, recordant temes com Pantalons curts i els genolls pelats, Sebastià i Aquest cony de temps. Però tampoc hi va faltar Millor, El poble sota el barret de fum i Draps de cuina, cançons del seu últim disc estrenat ara fa un any. I sisplau, canteu La tornada. La lletra és molt fàcil.
L'espectacle acabava després de 2 hores de concert i amb un vist protagonitzat per 3 de les cançons més tendres del conjunt. Soroll, adaptada per l'ocasió, Com en el cel i tornar, i com ja és tradició, van acabar amb el tema Bona nit. La proximitat amb el públic va ser un dels punts clau de la nit. Van convidar la gent que vingués a l'escenari per cantar tots junts. Aquí s'acabava la seva gira començada el 14 de gener, però se sap que el proper 23 d'octubre estrenaran nova gira amb un espectacle totalment renovat, batejat com Els Pets fan més teatre, i han seleccionat a la Selva del Camp com a punt de partida.